Bona tarda. Bona tarda, repeteixo. Miraré a veure si en 20-25 minuts com a màxim us faig un resum de lo que era i del que havia representat per a Terrassa la processó del Sant Enterrament. He posat aquesta foto com a primera instància perquè ens explica moltes coses. Ens explica, per exemple, que els que anaven a la processó portaven o bé un ciri amb un ble, que era un tubo de ferro carregat d'un líquid inflamable i que això els durava doncs, totes les processons que volguessin. Em sembla recordar que fins i tot en llogaven. O bé l'atxa, coneguda com a tal, que és aquest ciri com quadrat, que era de cera. Aquest tenia un inconvenient, un que es gastava, dos que embrutava el terra. També els llogaven. O sigui, et donaven un ciri que passava 1 quilo. Si quan el tornaves només passava mig quilo, doncs havies de pagar el mig quilo de cera que havies gastat. En fi, és igual, només aquesta foto és perquè veieu doncs, com anaven vestits els confrares de la confraria del Sant Crist i perquè és allò que diu, doncs, endavant les satges. Molt bé, aquí tenim uns cartells que ens expliquen, per exemple, que aquesta processó es havia celebrat el dijous sant. Aquest cartell, concretament, com veieu, és el dijous, però que a partir del 56, per recomanació per ordre de Pius XII, es decideix que les processons del Sant Enterrament es faran el divendres, perquè com que ressuscita el tercer dia, divendres, dissabte, diumenge, tercer dia. Si es fa el dijous, ressuscita el quart dia. La cosa es veu que no lliga. Aquests cartells, la majoria d'ells eren dissenyats per en Jeroni Font i, evidentment, pertanyen, com no podia ser d'altra manera, a l'arxiu del Rafael Comas. Aquest és el d'un dijous i aquest, que és del 68, ja veiem que és del divendres de Setmana Santa. Molt bé. A Terrassa, a més de la processó de Setmana Santa, del Sant Enterrament de la parròquia del Sant Esprit, es feien processons que sapiguem més o menys documentades, avui no en parlarem, a Sant Pere, a la Sagrada Família i, molt curiosament, a Can Anglada. Bé, curiosament no, Can Anglada, esclar, havia molt arrel andalusí i, per tant, era molt normal que això fos així. Actualment se'n fan unes altres, però també ja ho veurem al final d'aquesta xerrada. Això és un retall de diari, del diari Terrassa, que no podreu llegir massa bé, ni cal que us esforceu, ja s'expliqui el que diu. Ara estem confinats, doncs hi va haver una època en què per Setmana Santa la gent també estava confinada. Per exemple, no podien circular cotxes, en el cas quan es feia la processó el dijous, des del migdia del dimecres fins al migdia del dijous, estava prohibit. Després seria del migdia de dijous fins al migdia de divendres. Els bars, igual, tots tancats. O sigui, des del migdia del dimecres fins al migdia de dijous, o del migdia de dijous fins al migdia de divendres, no es podien anar al bar perquè estaven tancats. I els que ho tenien més cru eren els cines i els espectacles, perquè aquests ja tancaven al migdia del dimecres i no tornaven a obrir fins al migdia del dissabte. Bueno, això ho tenia cru els propietaris i, evidentment, la gent, no? El poble, que es quedava confinada quasi bé. Les ràdios, les 4 ràdios que hi havia, música sacra i música clàssica, evidentment. Vull dir que amb un mini confinament, que en aquest temps ja vam, alguns encara els recordem. La processó de dijous sant, o de divendres sant, és igual, la processó del Sant Enterrament, l'organitzava la confraria del Sant Crist de Terrassa. La confraria del Sant Crist de Terrassa apareix el 1601,
quan el bisbe Coloma consagra el nou temple del Sant Esperit, ja hi havia dues confraries que es dedicaven a lo de les processons. Llavors eren la confraria del Santíssim Nom de Jesús i la confraria de la Sang de Jesús. Aquestes dues s'ajunten, formen la confraria del Sant Crist de Terrassa i seran els que s'organitzaran a partir de llavors, el que es dedicaran a organitzar a partir de llavors les processons de dijous, de divendres, de Setmana Santa. Les processons de dijous, de divendres de Setmana Santa, molt a l'inici tenien un recorregut, evidentment, un recorregut més petit perquè la ciutat era més petita. Aquí hem trobat aquest concretament, que és un dels primitius, que la processó sortia de l'església, pel carrer Cremat es dirigia al Raval. El Raval donava la volta, era prou ample en principi abans de ser urbanitzat com per fer-ho. Més endavant, com que al mig del Raval seria tipus Rambla, per entendre'ns, doncs pujaven per un cantó i passaven per l'altre. Aquí tenien un problema. Quan existia l'hospital aquí, el Sant Crist entrava fins aquí i doncs feien alguna oració davant de l'hospital. L'hospital es tanca i passa allà on està actualment, allà a l'Hospital de Sant Llàtzer, i encara uns quants anys van, com per no perdre la tradició, aquest Sant Crist arribava fins allà. No així els passos, perquè es veu que aquest carrer era tan estret que no permetia el pas dels passos. Bé, donava la volta al Raval i a través del carrer Cremat sortia al carrer Major, tirava carrer Major avall, enfilava aquest trosset de carrer Cisterna, pel carrer del Vall sortia al carrer de l'Església i aquí s'acabava la processó. Aquests recorreguts amb el temps van variar moltíssim. Per exemple, jo tinc aquí notats uns recorreguts que, aquest seria del 1870, que Plaça Vella, Cremat, Raval, Major, Cisterna, Vall, Església i Plaça Vella. Però el 1909 trobem un recorregut molt extens que ja diu Església, Vall, Major, Plaça Vella, Font Vella, Passeig, Sant Antoni, Creu, Nou, Sant Pere, Raval, Rambla, Portal de Sant Roc, Major i Plaça Vella. Fa gràcia l'aparició d'això de Rambla, perquè estem parlant del 1909, la Rambla estava considerada com, perquè a més només estava edificada en quant a vivendes al cantó de Can Aurell, per dir-ho d'alguna manera, i era com un barri de Terrassa. No se sentien els terrassencs, ho veien com unes afores molt afores. Quan decideixen fer passar la processó per la Rambla, en Gorina, anomenat també, el Gorina Llibreter, anomenat també el Noi de la Sort, escriu un poema que més o menys ens diu, resumiré una mica, perquè és una mica llarg. Ha sigut aquí ben vist pels veïns amb alegria l'acord de la confraria de l'imatge del Sant Crist. Mai de cap solemnitat aquest barri disfrutava, cap festa per ell passava com si fos abandonat. Bé, i llavors expliquen que estan contents i al final acaba dient per això ha sigut ben vist pels veïns amb alegria l'acord de la confraria de l'imatge del Sant Crist. Bé, és una curiositat com una altra. Quan jo era jove, petit, criu, ja no hi passava per la Rambla, vull dir que no sé exactament quan va començar. Molt bé, avancem. L'any 1932, políticament parlant, va ser molt complicat durant molts anys el fer la processó. Anys d'ajuntaments liberals, que
les autoritats no hi anaven, o no s'hi arreglaven els carrers perquè passessin i estaven els carrers plens de fang i tot era un problema. Però bé, més o menys es van anar celebrant la processó durant tots els anys. Però el 1932, amb una alcaldia republicana, es prohibeix la processó de Setmana Santa, i no és que es prohibeixi tan directament la processó del Dijous Sant, sinó que es prohibeixen les manifestacions religioses al carrer. Per tant, es prohibeix Reis, es prohibeix el Corpus, es prohibeix la processó de Setmana Santa. Amb motiu d'aquesta prohibició, la confraria del Sant Crist què fa? Doncs agafa i no surt la processó, però exposa tots els passos al mig de la plaça Vella. I a través d'això descobrim el següent. Estem a l'any 1726, feia tot just 13 anys que Terrassa havia sofert la nit del 3 al 4 de setembre del 1713, el saqueig, l'incendi de cases, l'assassinat d'una vintena de persones per part del Borbó, segons ens explica en Marc Ferrer en el seu llibre La guerra de successió a Terrassa. La vila compta amb uns 1.600 habitants i un cop situats aquesta Terrassa, la del 1726, aquí comença la història que explicarem a continuació. Al gener d'aquest any, del 26, la confraria del Sant Crist de la parròquia del Sant Esperit i Sant Pere, això també és curiós, aquesta denominació que s'ha perdut amb el temps, no sé si algú s'ho sabria explicar, de fet la parròquia nostra, o la parròquia del centre, millor dit, sempre havia sigut del Sant Esperit i Sant Pere, no sols del Sant Esperit. En fi, la confraria decideix que és un moment de dignificar més, si això era possible, la processó del Divendres Sant, i per tal d'aconseguir-ho nomenen una comissió d'uns quants confrares, no cal posar noms, que van a la capital, van a Barcelona i contacten amb Gaspar Llavina, escultor de renom, i contracten l'execució de 4 misteris nous. En el contracte queda molt clar com hauran de ser. El primer que es descriu és aquest, que és l'oració a l'hort de Getsemaní. I com el descriuen? Diuen, el misteri de l'hort amb 5 figures, àngel, Jesús i 3 apòstols, que aquí en veiem 2 només, però n'hi ha 3. Com és, lo Jesús agenollat, figura entera amb corona de llauna, 3 apòstols de mig cos, un àngel, figura entera, portant un calze i una creu, assentat o posat en un núvol, vestides totes les figures de tela grossera, amb cabellera natural, per lo Jesús i 3 corones de llauna pels apòstols. Aquí han desaparegut. Pensem que aquestes fotos són del 1932 i si estem parlant del 1726 són pràcticament 200 anys que han passat des que es va fer el pas fins que s'ha fet la fotografia. En aquesta foto veiem una cosa molt curiosa també, ja que estem en fotos. Veiem aquí Bar Pirineo, Posada del Obrero. Bé, doncs això és el que nosaltres hem conegut com a Mesón de los Arcos. Bé, és una curiositat que cal afegir més en aquesta foto. El segon pas que fan, que contracten, que compren, que fan la confraria del Sant Crist, és aquest, que és el misteri de la coronació, amb la corona d'espines. Diu, el misteri de la coronació amb 3 figures. So és lo Jesús, figura nua, aquí me l'han cobert, teòricament hauria de ser nua, però vés a saber hi havia un moment que devien pensar que un Jesucrist despullat no devia ser massa ètic i van decidir posar-li aquesta capa. Amb cabellera natural,
i corona d'espines. I una canya de llauna, aquí tenim la canya. I 2 jueus, figures enteres vestides de tela grossera. Aquí, no, en aquesta foto, a part d'aquesta canelleta tan interessada en veure com l'Snals feia les fotos, no us hi puc dir gran cosa més. Sí, veiem que el 32, la façana al Sant Esperit està en construcció. El tercer pas que encomanen fent en Llavina és el pas que en diem de l'Ecce Homo, no? El misteri de l'Ecce Homo, amb 4 figures, diu, això és lo Jesús nu, tornem amb això de la capa, figura entera, amb cabellera natural, cetro de llauna, aquí no li veiem el cetre, que ja l'havia perdut, i corona d'espines. Pilat, figura entera vestit de tela grossera i 2 rabins de mig cos, un i 2, de mig cos amb una creu petita. Com que està retratat aquí, no veiem que tingui la creu petita per enlloc. Aquí, en aquesta foto, a veure, això que tenim a darrere, les cases que veiem a darrere, serien el que en el seu temps va ser, més o menys, la Telefònica. Aquí veiem l'antiga Casa Pons, una botiga de comestibles, que hi havia, doncs això, abans al carrer Major, a l'exemplar al carrer Major, la Telefònica arribaria doncs com fins per aquí, no? Vull dir que aquest espai passaria a ser carrer Major. Bé, em van encarregar 4 i el quart i últim és aquest, el misteri del Portacreu. Normalment és conegut aquest pas com el pas del Cireneu, en aquest cas ells en diuen el misteri del Portacreu, amb 4 figures totes enteres. Això és Jesús amb la creu al coll, cabellera natural i corona d'espines, lo Cireneu, la trompeta, i aquí d'esquena hi veiem la Verònica. Tots vestits de tela gòtica, exceptuant la Verònica, que ja cuidarà la confraria de vestir-la i adornar-la. Es veu que no se n'enfiaven dels escultors homes i van decidir que potser alguna dona de la confraria ja s'hi vestiria. Més coses curioses, tenim aquí que al carrer Salmerón número 102 hi havia... però de Barcelona, Muebles Fornós de Barcelona. Sí, aquí, en aquest cantó, tenim l'agència de transport del Joan Bautista Armengol. Aquí seria l'edifici on sembla que l'últim comerç que hi ha hagut aquí als baixos ha sigut el Tous. Abans hi havia hagut la ferreteria Casamada, si no vaig equivocat. Bé, aquests 4 passos, el contracte consta que les figures siguin de mida natural, amb ulls de vidre, no val la fer guix dibuixat, tota la carnadura de fusta, tornejada perquè siguin lleugeres, amb sosferros i cargols per assegurar-los tant al VR com a les corones. Finalment, la confraria es compromet a enviar cavalcadura per anar i venir, cuidant també dita confraria del transport de dits misteris o figures de la present ciutat en Terrassa. Podem dir que aquests 4 misteris van tenir un cost de 173 lliures i 12 sous pagats en 3 terminis. El contracte fou signat el dia 7 de gener del 1726 i els misteris inaugurats el divendres sant del mateix any, el 19 d'abril del 1726. I ara ja passarem a parlar de lo que és el que veiem, el que podíem veure a la processó del Sant Enterrament del divendres sant al vespre. En primer lloc us ensenyo el Sant Sepulcre,
del 1862, Torres i Armengol, Francesc Torres i Armengol és l'escultor que el fa, inspirat en el Crist jacent de Martín Díez. I els angelets aquests que es varen afegir el 1925, que són d'en Renalies. Aquesta foto és molt curiosa perquè dies abans de la processó alguns passos s'exposaven en diferents llocs de Terrassa. I aquí crec recordar que era casa del Ferreri, que venien alfombres, que em sembla que el Ferreri era escultor, si més no aficionat. A l'aparador hi havia aquest Crist jacent que anava a dins d'aquella urna que havíem vist abans, i aquí hi ha un públic expectant mirant la figura. Aquí ja el veiem transportat a ombros de la gent ombros no, perdoneu, disculpeu, espatlles de components de la confraria. Això és un pas per la Font Vella. Aquesta palma era una donació de la casa Sants, dels Valeriats del Parera, que la donava perquè fos aquí transportada. Aquí us poso aquesta mica de detall d'aquests angelets que dèiem que són dels Renalies del 25, perdó. Aquest pas és el Cirineu, l'actual, del 1941, construït al taller de Castellanes, Serra i Casadevall. Ara aquests passos es poden veure perquè estan al Museu de la Catedral. No estan muntats com a pas, sinó com a figures artístiques, per entendre'ns. Aquí tenim el Cirineu en el museu. Un altre, el següent, és Jesucrist davant Pilats. Aquest és del 1956. És obra d'en Josep Maria Buigas, segons un disseny d'en Jeroni Font. Veiem a Pilat aquí darrere rentant-se les mans. Té un esclau de color, esclar que si és una esclava de ser de color, no pot ser un esclau blanc. No sé per què. Evidentment la figura de Jesús i la figura del Romà. Ara passem a una col·lecció de fotos que són l'oració a l'hort. L'oració a l'hort de Getsemaní, aquest que veiem és del 1946, que està construït al taller dels Salesians de Barcelona. Aquí ho veiem exposat a la plaça Vella. Aquí el veiem portat per confrares, també per la Font Vella. I aquí, tal com el podem veure ara, bé, aquest any dissortadament no, en el Museu de la Catedral. Un altre pas que trobem és el pas de la crucifixió. Aquest és del 1926 i és obra d'en Josep Renalies. Aquí tornem a veure a darrere l'agència aquesta de transport del suposo que Jean Bautista, vaja segur, Armengol. La flagel·lació. La flagel·lació és del 1941 i l'autor n'és l'Emili Renalies. Suposo, un fill d'en Josep, però les figures del Josep eren de 20 anys abans i aquestes ja són del 41, Emili Renalies. Aquests passos els portaven diferents, com us diria jo, representants. Per exemple, hi havia representants de Sant Pere, hi havia representants, i aquests concretament crec que són representants de la seva família, perquè tots aquests personatges d'aquí són bastant més que coneguts. Trobem un Tovella, trobem la Mescla, trobem el Camil Domingo, i aquest senyor no tinc el plaer d'haver-lo conegut. I aquí la trobem tal i com està exposada en el Museu de la Catedral. És la mateixa figura, evidentment aquí els tenen repartits d'una altra manera. Aquí trobem el davallament. Aquest és molt important perquè aquest és del 1853 i és obra de Francesc Torres i Armengol, dissortadament al 36, com podeu saber, com podeu imaginar. El juliol del 36 es va cremar molta cosa i es va destrossar molta cosa. Molt trist perquè
Això, a part de ser religiós, és art, i més si sabem que són del Francesc Torres i Armengol, doncs encara més. I aquí tenim un Sant Sopar. Aquest Sant Sopar, aquest que és l'antic, que és del 1919, és obra d'en Josep Renalies. I aquí veiem, novament, veiem això del bar Pirineu, Posada de l'Obrero, al carrer Cantaré, i potser si puc fer una cosa la faré, correcte? Una curiositat, si ho veieu, o sigui, els carros en aquest carrer era d'entrada. Per l'altre cantó segurament els hi prohibien entrar, i aquí tenim aquesta indicació de que els carros són d'entrada. Aquí tenim el Sant Sopar, però el que consideraríem que era modern, no? És del 1941 i també està fabricat pels germans pel taller dels Salesians de Barcelona. Ara veurem el Sant Crist. El Sant Crist, en teoria, també és de Francesc Armengol. Perdó, d'en Francesc Torres Armengol. He posat aquesta foto perquè veiem dues coses molt relacionades l'una amb l'altra. Aquesta imatge, ara he llegit tant sobre el tema que estic una mica perdut. No sé si la que actualment veiem és aquesta, o és una de nova, o és una de més petita, perquè aquella pesava molt i els portants doncs, tampoc estan tan forts. A més, el 1978 hi ha un incendi, com si no recordeu, i si no ho explico jo, va portar molt lío. Va haver un incendi a la capella del Sant Crist i es va tenir que restaurar tot, i ara jo estic perdut. No sé exactament si aquesta creu que veiem aquí, que és la que actualment surt al Via Crucis, si aquesta imatge és la mateixa o és una altra. Si hi ha algun tècnic a la sala, després que ens ho expliqui. Aquí el veiem sortint de la catedral en el Via Crucis que actualment se celebra. Es fa la processó del Sant Enterrament, però fa un Via Crucis al voltant dels carrers propers a la catedral. I després del Sant Crist, aquí tenim la figura aquesta de la Pietat, que és del segle XVII i diuen que d'autor desconegut. Ara fa potser un parell o 3 d'anys que va ser restaurada molt encertadament. És una figura molt maca. Aquí la veiem exposada a la plaça Vella i aquí en ple pas de la processó. I finalment, una altra figura de les que surten sempre sortien, vaja, és la Vera Creu. La Vera Creu es considerava que la Vera Creu, després es va passar a dir, se li va canviar el nom, ara no recordo el nom exacte, perquè això, la Vera Creu incloïa entendre que per aquí dins, en algun lloc, hi havia una relíquia, un tros, una de lloses de l'autèntica creu. Evidentment, va arribar un moment que ja es va acceptar que això no era impossible i es va canviar la denominació. Aquesta creu resumeix tot el que passa durant aquests dies. Hi ha la bossa de les monedes, el gall que canta, en fi, tota la creu per pujar de lloses, tot el que es resumeix en aquests 3 dies que dura la mort i crucifixió de Jesucrist. I aquí us volia parlar d'aquests penitents, i amb això ja quasi bé estarem acabant. Hi havia la confraria de Sant Crist, però també hi havia la confraria de la Mare de Déu dels Dolors. Quan es deixa de fer la processó el dijous sant i passa divendres, aquesta confraria
s'ajunta amb la del Sant Crist i passen a fer tots una sola processó. Normalment els que anaven per la confraria dels Dolors eren aquests que anaven, aquests i aquestes, perquè al anar encaputxats hi havia més la possibilitat de que hi haguessin dones passant a la processó. Ja et dic, aquestes són de la confraria de la Mare dels Dolors. Aquests eren els que a mi em frapaven més, no? O sigui, quasi totes portaven algun símbol de la Setmana Santa a les mans i moltíssims descalços o carregaven una creu aquí a l'espatlla o duien unes cadenes lligades als peus. Aquí no sé si ho arribem a veure. Aquí a terra em sembla que en veiem algunes. Aquí, veieu? Que això era el camí de lo que em frapava més. O sigui, en el seu pas, aquell... Vaja, jo quedava... Estic parlant que jo això ho anava a veure al carrer de la Creu Gran, a casa dels avis paterns, doncs amb 7, 8, 9, 10, 12, 13 anys. Ja quan vaig ser més gran, ja el que anàvem per lliure amb els amics i anàvem empaitant perquè sota de cucurutxos d'aquests hi havia alguna noia que coneixíem i bé, bueno, siguem serios. O sigui, aquesta és la confraria de la Mare dels Dolors. I també, que així com per acabar, no? per assumir que no n'hem parlat perquè considero que és més religiós, el que obria la processó eren els armats. Aquí tenim una foto del capità Manaya. Aquí tenim uns armats del 1900 i poc, 1900 podem dir, amb l'escut, amb la torre de Terrassa, molt curiosos. I aquí una foto del Duran, sí, per aquests els armats al matí feien una mica de torner pels carrers i es passejaven, perquè aquí en aquest cas estan en el passeig. I això és una trista... Ara fa poc, fa 3 anys, hom va recuperar els armats dels sòtanos de la parròquia i algú va decidir que la processó de les Arenes seria convenient recuperar aquests armats. Evidentment, bé, ja vam tenir una conversa amb qui l'havíem de tenir i aquí va ser un fiasco, perquè un armat amb camisa de quadres, vull dir que, bé, una experiència bastant patètica. I parlant d'allò que dèiem, que hi havia hagut processons en altres llocs, aquí us poso un parell de fotos de la Setmana Santa, de la processó de la Setmana Santa de Sant Pere. Aquí no hi anaven passos, només portaven el Sant Crist. Aquí estan passant pel Cares 22 de juliol. Aquesta és una foto que el Santi Palos va portar a una d'aquestes pàgines del mur, d'una processó del 1960 i no ho sap, que ja que està en la plaça del Progrés hem de suposar que és una processó de la Sagrada Família. I aquí, doncs, la que actualment sí que es fa, aquest any no, evidentment, que és la de les Arenes. Aquesta està recuperada amb molta participació, en fi. Jo sempre que he pogut hi he anat perquè quedo frapat de la gent encara pugui tenir, bé, no, que tingui aquestes ganes de fer aquest tribut a la religió, que això és una Mare de Déu de la pietat que tenen allà a les Arenes. Aquí veig que sí, bé, això és una decoració bastant adient, bastant ad hoc a lo que és la Mare de Déu. I fins aquí seria el que podríem dir. Mira, m'he passat 5 minuts. Ai, senyor. A veure si sóc capaç de veure alguna col·laboració per aquí.
N'hi ha un que diu torna a començar que vaig tard, queda gravat, ja t'ho miraràs. Algú em diu que està connectat des de Sant Cugat. Són del 1930, però no ve d'aquí, no sé què és el 1930. Les fotos de l'exposició a la plaça Vella són del 32, però bueno. Ferran Ferrer i escultor, sí, ja deia jo. Estàs barrejant passos antics amb moderns, sí, és el que hi ha, però jo he de fer un llistat i surt el que surt. Diu jo encara arrossego els que cadena hi anaven, era impactant. Descalços amb creu i cadena, els armats feien diferents balls i cada ball tenia un nom. Ho recordeu? Pregunta Santi Rius. Doncs fins aquí l'exposició d'avui. Espero que hagueu recordat vells temps i els que no sabíeu de què anava la història, doncs hagueu après alguna nou. Moltes gràcies per la vostra confiança. Que tingueu una molt bona